Estaba tan tranquila por la calle hasta que me dijeron: ¡Guapa! ¡Te doy enhorabuena! ¡Vaya bombón! ¡Preciosa! ¡Cuida mi coche! ¿Por qué pasa eso? ¿Una qué? ¡Una picnic! ¡Ah! Esta soy yo. Hace tiempo que he querido contarte algo, pero me daba miedo. Mira, que me ha dicho que se lo va a Així vols anar? Aquest any, en tercer de l'ESO, hem pogut desenvolupar una peça de teatre fòrum al voltant de la revictimització de la dona. En aquest sentit, el grup ha pogut desenvolupar una peça de teatre que hem representat a l'Institut, a l'Orfeó Martinenc, i també hem pogut col·laborar amb el grup de teatre de l'oprimit de Fricandó. Però m'ha encantat que els alumnes tan joves puguin representar el que significa doncs, un assetjament, un abús. Que a l'hora de substituir, el públic el que feia és posar-se en el lloc de la persona discriminada i l'ajudava. Adiós, chicas, què fem? La nostra obra estava com feta amb nois, però ens vam haver d'adaptar a fer-la nosaltres soles perquè ells no van posar de la seva part. ¿Por qué no participan varones aquí? I també hem après a parlar entre nosaltres, dir les idees, el que pensem. Jo us recomanaria més que res per perdre la vergonya i per fer cohesió del grup perquè també et comuniques més amb la gent. Donar-li visibilitat a coses que la gent normalment no parla, sobretot a l'àmbit escolar. Entonces, ¿aquí qué haríamos ahora?